I a aquestes hores no me diguen que no és una bona proposta. Els convidem a les postres, amb un berenar tradicional que s'ha reinventat. Els fartons són els protagonistes de la següent proposta gastronòmica. Disfruten. Horchata i fartons són la base d'uns plats amb el setxell de 12 cuiners seduïts per un maridatge molt valencià. Postres com este ponx d'horchata i fartons acompanyat de brownie de xufa i sucos de llima. Prenguin nota perquè es pot fer a casa. Això es pot fer en casa, l'únic que necessites és tindre els ingredients que es pots comprar en qualsevol puesto i l'únic més complicat, però tampoc, és tindre a lo millor una Thermomix perquè tinga més potència que el que és una batidora tradicional. Altres camuflen els seus ingredients estrella davall una aparença espectacular. El resultat ve en forma de sàndwich dolç. Això és un fartó, però tallat en la maquineta a fiambre, molt finet i acaba de coure. En això i la crema anem a fer un sàndwich. Fresc i abellidor, com cadascuna de les propostes d'uns creatius apassionats per la gastronomia tradicional.